Joan Mena ens espera a la delegació de TV3 a Madrid. Joan Mena, bon dia i bona hora. Hola, molt bon dia. Escolti'm, anem de cara a barraca, li dic perquè aquesta reunió de la qual tothom està pendent de demà de Pablo Iglesias amb Oriol Junqueras ja ha estat etiquetada de moltes maneres. Comencem per la primera. És Pablo Iglesias l'enviat del govern espanyol per negociar amb Esquerra el suport als pressupostos, senyor Mena? Bueno, jo crec que la visita que faran Pablo Iglesias, Lucía Martín i Jaume Asens al líder d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Oriol Junqueras, s'emmarca dins de la normalitat de les trobades que han de tenir els líders dels partits polítics. No és normal que la primera força catalana al Congrés dels Diputats, com és En Comú Podem, i una força importantíssima a l'estat espanyol, com és Unidos Podemos, visiti i parli, i dialogui, i tinguin converses amb el president d'Esquerra Republicana de Catalunya. Lo anormal de tot això és que ho hagin de fer en una presó. La situació normal hauria estat que aquestes trobades es facin a les seus dels partits o en qualsevol altre lloc. El que ja diu molt de la situació de normalitat política que estem vivint a Catalunya és que aquesta trobada s'hagi de fer precisament en una presó. Senyor Mena, a ningú se li escapa el calendari. Voldria preguntar-li directament, com que estem en plena negociació de pressupostos, això ha pressuposat que un dels temes segur serà en aquests pressupostos que sense el suport d'Esquerra i també del PDeCAT no poden tirar endavant. Aquesta reunió estava demanada de fa dies, és ara per vincular-la als pressupostos. Quina és la història d'aquesta reunió? Bueno, jo crec que en aquesta reunió s'haurà de parlar de tot, no només parlarem de pressupostos. Jo crec que hem de posar fil a l'agulla per si som capaços d'aconseguir que aquests 900 euros de salari mínim arribin a les butxaques dels ciutadans, si aconseguim que el que ens van demanar les marees pensionistes, incrementant les pensions segons l'actualització de l'IPC, es pugui aconseguir també per la via pressupostària, si podem rebaixar, per exemple, les taxes universitàries a Catalunya o si podem d'una vegada per totes impedir que els lloguers abusius facin fora a la gent del seu dret a l'habitatge. I també parlarem de la situació de normalitat política que viu Catalunya i que s'està vivint a l'Estat i de quines són les següents passes per poder distensionar la situació i, per tant, normalitzar l'activitat política i les negociacions i les converses entre partits diferents, que jo tinc la sensació que entre Esquerra Republicana i Unidos Podemos i En Comú Podem tenim un projecte d'abast social de defensa dels drets de la ciutadania bastant compartit. En aquest sentit, Esquerra Republicana, per via de molts dels seus representants, ahir a nit Joan Tardà, però vaja, poques hores abans ho havia fet Gabriel Rufián, es manté molt ferm en dir que si no hi ha cap gest del govern central perquè fa la situació dels empresonats, aquest suport als pressupostos és impossible. M'agradaria que escoltéssim el que deia ahir Gabriel Rufián, senyor Mena. Que eso es lo kafkiano, que tenga que ir a presionar, entre comillas, o a pedir o a hablar con el presidente de un partido tan importante como Esquerra Republicana, guste más o guste menos, a una cárcel, ¿no? Y lo que le decíamos es que, bueno, que esas mismas ganas que tiene de hablar o de pedir o de presionar a Oriol Junqueras, pues que las tenga para ir a Moncloa y hablar, preguntar y presionar a Pedro Sánchez. Senyor Mena, Esquerra ho vincula absolutament, i com a mínim així ho ha fet en públic, a la situació dels presos. Quin marge hi ha? Miri, jo crec que no hauria de ser incompatible tenir gent fora de la presó amb aconseguir 900 euros de salari mínim interprofessional. No hauria de ser incompatible tenir gent a la presó amb que les pensions es puguin actualitzar segons l'IPC, que és un dret de dignitat i de poder incrementar les pensions a l'alçada que aquest acord pressupostari està demanant. Les dues coses no són incompatibles, jo diria que tot el contrari. Si alguna virtut tenen aquests pressupostos, jo crec que tenen tres virtuts fonamentals. La primera és que reverteixen les retallades del Partit Popular, per tant el que fem és intentar eliminar que Catalunya surti d'aquest rànquing de les vergonyes. Som líders en les llistes d'espera de dependència, som líders en les taxes universitàries, som líders en la bombolla immobiliària i amb aquests pressupostos tindrem eines per poder acabar amb tot això. La segona virtut que tenen és que ens dotaran de més capacitat d'autogovern a Catalunya, tindrem més recursos, no només al govern de la Generalitat, per poder aplicar polítiques socials a Catalunya, sinó que també se'ls dona una certa autonomia i sobirania als nostres municipis. I la tercera, per mi també
tan important com les altres dues, és que aplanaran el camí, l'aprovació d'aquests pressupostos aplanaran el camí per poder acabar parlant de tot. Jo crec que a ningú se l'escapa, senyora Heredia, que avui hi ha mesures incorporades en aquest acord pressupostari que fins feia poc el govern del Partit Socialista no acceptava i avui està acceptant, i ho hem demostrat amb aquest acord pressupostari. Jo estic convençut que més d'hora que tard el govern del senyor Sánchez haurà d'acceptar gestos en el marc de la distensió política, tant pel que fa als presos com pel que fa al dret a l'autodeterminació de Catalunya, que avui no està acceptant. I això té a veure també amb les negociacions i amb la pressió que pot fer una força amb 71 diputats al Congrés dels Diputats, que és històrica, com és Unidos Podemos i En Comú Podem. Doncs tirem aquest fil, senyor Mena. Aplanaran el camí per poder acabar parlant de tot. Vostè ara parlava de gestos. De quins gestos? De negociar un referèndum d'autodeterminació? El PSOE s'hi ha tancat en banda des del minut 1 de forçar la Fiscalia un canvi de qualificació en els delictes. També se'ns està dient des del PSOE per activa i per passiva que això no ho pot fer. Per parlar de tot, de què exactament? Bueno, jo crec que hi ha gestos que ja han fet alguns dels ministres. Hem escoltat declaracions en les últimes setmanes i en els últims mesos que fins ara no s'havien escoltat. Si a nosaltres algú ens diu que un ministre de l'Estat espanyol diria que no concep que hi hagi persones injustament empresonades pels fets de l'1 d'octubre, doncs fa uns mesos ningú no ens ho hauríem cregut. Avui tenim aquestes declaracions sobre de la taula. Nosaltres pensem que el govern de l'Estat té un marge per poder fer un gesto, segurament no a través de la Fiscalia, perquè el que no podem fer és caure en la trampa del que ha fet el Partit Popular en els últims anys. És a dir, tant nosaltres, tant En Comú Podem com Esquerra Republicana, hem acusat moltíssimes vegades, amb tota la raó del món, que el que ha fet el govern del Partit Popular és instrumentalitzar la justícia. I per això segurament hem arribat a la situació en la que estem ara, perquè el Partit Popular, de forma irresponsable i de forma totalment demòfoba, ha instrumentalitzat la justícia en funció dels seus propis interessos. Per tant, no li podem demanar al govern Sánchez que faci el que hem criticat al govern de l'Estat. Ara, jo crec que el govern de Pedro Sánchez sí que té eines, com per exemple l'advocacia de l'Estat, per poder fer algun gest en la situació política que tenim a Catalunya, i aquest és el marge que nosaltres pensem que hi ha sobre de la taula i que des d'En Comú Podem estem treballant perquè això sigui així. Li anava a preguntar, aquest marge que vostè diu que té, li anava a preguntar un exemple concret, i vostè ja m'ha parlat de l'advocacia de l'Estat, que està personada en alguna d'aquestes causes. És a dir, vostès estan treballant amb el govern de Pedro Sánchez en aquest sentit, i també una mica què és el que els demana en aquest sentit En Comú Podem, el govern de l'Estat? Bueno, nosaltres el que hem dit sempre, pensem que la situació que estem vivint a Catalunya és un conflicte polític, no és un conflicte jurídic. Per tant, la solució d'aquest conflicte polític ha de venir per la via política, i aquí el govern de l'Estat, també el govern de la Generalitat de Catalunya han de fer tots dos gestos, i nosaltres estem disposats a col·laborar perquè això sigui possible, perquè entenem que el que hem de fer és acabar d'una vegada per totes amb una situació de normalitat política, i això s'expressa amb les situacions que estem explicant aquests dies. El fet concret que s'hagi de fer, el dia que el puguem comunicar ja el comunicarem. Escolti, m'ha parlat dues vegades del salari mínim interprofessional. Ho dic perquè és una de les qüestions que ha suscitat més polèmica d'aquests pressupostos. Quan efectivament els partits independentistes, sobretot Esquerra, se li diu això, diu, escolti'm, això no té per què entrar via pressupostos, pot ser aprovat per decret llei i nosaltres no tindríem cap problema en donar-li suport. És a dir, és un esquer el salari mínim interprofessional a dins d'aquests pressupostos per buscar-hi suport, senyor Mena? No, ni el salari mínim interprofessional, ni acabar amb la bombolla del lloguer que avui està fent que moltíssimes persones hagin de marxar de ciutats com Barcelona perquè no poden pagar un lloguer en segons quins barris de Barcelona, ni l'increment de les pensions, ni tot això no són esquers, és a dir, van un pack, perquè a ningú se li escapa que per fer totes aquestes coses necessitem ingressos, i la política d'ingressos és també un capítol importantíssim en aquests pressupostos. Nosaltres també, des d'Unidos Podemos i En Comú Podem, hem aconseguit que per primera vegada el Partit Socialista s'hi avingui a incrementar els impostos a les rendes més altes, que fins ara era bastant reaci a poder fer-ho. Per tant, que avui les persones que cobren més de 130.000 euros, encara que el senyor Rivera digui que això són classes populars i que això és classe mitja, aquestes persones són persones que cobren un salari
molt important i que, per tant, han de col·laborar en revertir les retallades que estan asfixiant el conjunt de les classes populars a Catalunya. Per tant, jo crec que per poder fer totes aquestes mesures que presentem en aquest acord pressupostari necessitem uns ingressos que estiguin a l'alçada de les polítiques socials que necessita Espanya i que necessita Catalunya. Dit això, doncs, jo penso que aquests pressupostos no només són bons pel conjunt de l'estat espanyol, per tota la ciutadania d'Espanya, sinó que precisament són molt bons per Catalunya. Tindrem uns ingressos de 2.200 milions d'euros que podem invertir en polítiques socials, que podem tenir uns hospitals que estiguin a l'alçada del que necessita la ciutadania, eliminar els més de 1.000 barracons que tenim a les escoles catalanes, poder sortir d'una vegada per totes de ser la comunitat on la llista d'espera per la dependència és més alta, i això es fan recursos, i els recursos s'extreuen dels impostos que nosaltres pensem que se'ls ha d'aplicar a les classes més riques. En aquest sentit, una cosa va intrínsecament associada a l'altra. En aquesta estratègia de seducció dels partits independentistes, cadascú té el seu estil. M'agradaria que escoltéssim també, senyor Mena, conjuntament com enfocava això ahir el ministre d'Exteriors, Josep Borrell. Han oído que los independentistas catalanes dicen que si no cambiamos de política con los presos no hay voto presupuestario. ¿Cuántos se juegan a que a la hora de la verdad lo votan? ¿Cuántos se juegan que mucha bravata pero a la hora de la verdad lo votan? ¿Doble contrasencillo? Estoy seguro que lo van a votar. Pero no porque tengamos un pacto secreto con ellos, sino por su propio interés. Creu que és la manera de convèncer Esquerra i el PDeCAT? No, per suposat no és la manera, i jo crec que, per desgràcia, no és la primera sortida de to que té el senyor Borrell. Per això nosaltres també el que volem és interpel·lar Esquerra Republicana i el PDeCAT que no escoltin aquestes veus del Partit Socialista, sinó que mirin quin és l'acord pressupostari, quina és la lletra petita de l'acord al que hem arribat entre Unidos Podemos, En Comú Podem i el govern d'Espanya, i que pensin si aquests pressupostos milloren la vida de la ciutadania, si aconseguim que aquests 900 euros de salari mínim arribi a les butxaques dels catalans i les catalanes, i aconseguim que l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, pugui limitar els lloguers abusius, que és una de les grans demandes que ha tingut, per exemple, l'alcaldessa de Barcelona, l'Ada Colau, que també ha liderat aquest aspecte en la negociació pressupostària, o si podem d'una vegada per totes fer que els joves de les classes populars arribin a la universitat a través d'aquesta rebaixa de les taxes universitàries i amb un increment de les beques universitàries de la mateixa manera que ho van fer els joves de la meva generació. Per tant, jo crec que el que hem de fer és centrar-nos en el que és clau, no escoltar les veus que distorsionen un acord pressupostari que és històric, i a partir d'aquí treballar conjuntament, tenir les oïdes ben obertes a les propostes que puguin fer tant Esquerra Republicana com el PDeCAT i intentar fer una negociació per poder incorporar-les en aquest acord pressupostari. Escolti'm, tenen previst anar a Waterloo a parlar-ne amb Carles Puigdemont, senyor Mena? Doncs de moment no està previst. I reunió amb el PDeCAT a Madrid, al Congrés? Amb el PDeCAT del Congrés tenim converses, hem tingut alguna conversa més informal que una cosa formal, i nosaltres sí que ens agradaria poder encetar unes converses amb Esquerra Republicana i amb el PDeCAT, no només en clau pressupostària, sinó per poder parlar de la situació política que vivim a Catalunya i de com aconseguim una cosa que per mi és vital i és importantíssima i és una gran oportunitat que tenim els catalans i les catalanes, és com aconseguim que aquella majoria parlamentària que va fer fora el govern de Mariano Rajoy, que va aprovar una moció de censura que va fer fora el govern de Mariano Rajoy, com la utilitzem aquesta mateixa majoria parlamentària que ja tenim al Congrés dels Diputats per poder aconseguir grans avenços socials per l'estat espanyol i, evidentment, també per Catalunya, i com podem aconseguir avenços democràtics en clau de més autogovern de Catalunya, i per poder treballar en la línia d'aquest referèndum que nosaltres pensem que encara resta pendent amb les forces que van fer fora el govern corrupte de Mariano Rajoy. I per què no tenen previst anar a veure Carles Puigdemont si el que volen és això, tenint en compte que sembla que és la persona que d'alguna manera té una influència sobre el grup del PDeCAT?
Bueno, jo crec que la interlocució avui és la que és institucionalment, no? Al Congrés dels Diputats nosaltres parlem amb el portaveu del PDeCAT i amb el portaveu d'Esquerra Republicana i els companys i les companyes diputats i diputades del Parlament de Catalunya Sí que es pot, interlocuten amb el govern de Catalunya, amb el senyor Torra i amb els consellers i les conselleres de Catalunya. Sí, però jo crec que aquesta també és una situació... Pablo Iglesias, de normalitat política. senyor Mena, demà va veure a Oriol Junqueras, que està empresonat. Sí, sí. I jo crec, ja li dic, que És- la desgràcia de tot això és que ho hagi de fer precisament a la presó. No, per això li preguntava si en l'equivalència i en la línia que vostè diu, d'intentar recollir aquests suports, la trobada o el contacte o la conversa amb Carles Puigdemont no la consideren necessària. Bueno, jo crec que avui és prioritària aquesta conversa, tant amb el portaveu i amb els líders del PDeCAT i d'Esquerra Republicana al Congrés dels Diputats i també al Parlament de Catalunya. Jo crec que sí que és necessària i segurament s'han produït també converses informals tant amb el president de la Generalitat, que és el que té la responsabilitat de presentar també uns comptes a la Cambra Catalana, com amb els líders dels partits que estan al Parlament de Catalunya. En aquest sentit, senyor Mena, s'ha parlat molt de si... Bueno, de fet, s'ha parlat i públicament ho ha proposat Ada Colau, un acord triangular sobre pressupostos, perquè hi ha els de l'Ajuntament de Barcelona, efectivament, els del govern català i els del govern del PSOE, amb aquest acord conjunt amb Unidos Podemos. Aquí es treballarà d'aquesta manera, és a dir, si ni Esquerra ni el PDeCAT donen suport als comptes que vostès defensen, els comuns no donaran suport als comptes del govern català? Bueno, nosaltres, si va ser la mateixa Ada Colau quan va fer aquesta proposta, ja vam dir que el que ens semblava era que el que havíem de fer és sortir de la paràlisi institucional en la que està enquistada Catalunya des de fa massa temps. Avui, per desgràcia, tenim un govern de la Generalitat que no està governant quan tenim autèntiques necessitats socials als carrers de Catalunya. Per tant, nosaltres el que hem dit sempre és que necessitem un govern que governi per tots els catalans i totes les catalanes. I, evidentment, això s'ha de fer amb un instrument important, que són els pressupostos. Pensem també que aquesta majoria que li deia abans, que vam aconseguir fer fora el govern de Mariano Rajoy al Congrés dels Diputats i que avui podem aprovar uns pressupostos a l'Estat que siguin històrics, també podem fer moltíssimes coses en col·laboració al Parlament de Catalunya i, evidentment, a l'Ajuntament de Barcelona, que són segurament les tres principals institucions, l'Estat, la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, que tenen un impacte directe en la vida de la ciutadania. Per tant, si aconseguim d'alguna manera desbloquejar institucionalment Catalunya i aplicar polítiques socials que arribin al dia a dia dels catalans i de les catalanes, i aquí hi ha competències moltes vegades compartides entre l'Estat, la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, em semblaria que és una molt bona notícia. Per tant, quan l'Ada Colau va fer aquesta proposta, el que estava demanant era, com a mínim, la voluntat del diàleg de totes les parts per poder encetar una discussió d'aquest tipus. Però si no hi ha un acord, és impossible que n'hi hagi un altre, senyor Mena. És a dir, un acord depèn de l'altre? Bueno, jo aquí no m'hi posaria línies vermelles de dir si no hi ha un acord no arribarà un altre. El que vam demanar i el que va demanar l'Ada Colau va ser una voluntat clara de diàleg. No pot ser que forces que estem col·laborant al Congrés dels Diputats després ens obstaculitzem en altres institucions. No pot ser que un acord pressupostari històric a l'Estat entre Unidos Podemos, En Comú Podem i el Partit Socialista, i esperem que s'incorpori també Esquerra Republicana de Catalunya i el PDeCAT, es faci la guitza i hi hagi una competència més pensada en interessos electorals que no passen els interessos de la ciutadania o a l'Ajuntament de Barcelona o al Parlament de Catalunya. Jo crec que la voluntat d'aquesta proposta és precisament aquesta, la de tenir una responsabilitat importantíssima, posar per primera vegada els interessos de la gent al centre de la política i a partir d'aquí, evidentment, intentar explorar a quins acords podem arribar.